hi ha 5 principals problemes derivats d'aquest material. La primera, que costa mogolló de fabricar-lo. Després de costar mogolló, per a poder fabricar tiren un muntó de fums i després què passa? Que la majoria de coses les gastem una vegada només i se'n van al fem o sobretot a l'armar. Com jugarem? La primera, teniu ganes de jugar, sí o no? Sí! A veure, tots i totes. Equip de dofins? Sí! Vale. Equip de balenes? Sí! Equip taurons? Sí! I equip cavaller de mar? Sí! Quan li toqui? Sí! Equip cavaller de mar? Sí! Vale. Com ho anem a fer? Al costat del tauler. I conforme tiraran els daus per aquí al mig i depenent del número que isca, anirem al taulell, anirem comptant i vos tocarà una prova o pregunta que tindreu que superar l'escala, veritat? Heu jugat alguna vegada, que sí? Sí. Bueno, sí, no? Rebrem amb un fort aplaudiment directament a l'equip dels dofins! El plastificat. 3. Ja tenim 3. No, però aportant, mireu més. On està la paperera? No la veig. Per comprovar-lo, jo m'hauria portat aquí unes quantes aquestes botelles i partint d'aquesta tindreu que fer una torre entre cadascun. Agafareu una botella, val? Agafeu una botella. Agafeu una. Vale? Ja. Espera, que està repartint, vale? ¿Se mantiene? ¿Sí? ¿No? Al col·le podeu gastar una cantimplora com aquesta i si l'ompliu de casa de l'aixeta mateixa ni estarem utilitzant plàstics ni ampolles ni marranys. Tindreu que dir 4 coses que podreu canviar del glòbul d'aquesta manera en una cadeixina, mireu. Depenent de la força que li peguem, i fem així. I casar-lo. Ese va ser el joc. El joc serà el següent. Per a poder jugar a 2. De què es tracta? Jo vaig a deixar este per a tu en la piloteta i tu agafaràs este. Reduir el consum. Quan menys plàstic utilitzem, millor per a tots. Al voltant del món s'estan duent a terme molts projectes amb el tal de millorar aquesta situació d'empreses que es dediquen, cada vegada són més les empreses que es dediquen a l'aprofitament de residus plàstics per a fabricar, com vos he dit, mobiliari urbà, taules,